va veus entre 5.000 i 6.000 persones han omplert de gom a gom la plaça Sant Joan de Lleida durant la Marató per la Democràcia, la festa reivindicativa que s'ha celebrat aquest diumenge a tot Catalunya per defensar la democràcia i denunciar la vulneració dels drets fonamentals que està duent a terme l'estat espanyol. En un ambient molt festiu, a ritme de garrotín, els assistents han cridat consignes com Votarem i Independència i també han demanat la dimissió de l'alcalde Àngel Ros per no voler cedir espais municipals per a la celebració del referèndum el pròxim 1 d'octubre, tot just d'aquí una setmana. Durant l'acte s'ha fet una encartellada popular a la plaça Sant Joan i a la plaça Paeria per cridar la participació al referèndum. En aquesta encartellada s'han pogut llegir missatges com aquest: "Esto con Franco ya pasaba". Això és tot. Més informació a les nostres xarxes socials. Gràcies per la vostra atenció. Fins aviat.